Ei, benvinguts a Cavall Diana. Vull donar les gràcies a la Joana perquè t'ha fet un comentari en un vídeo de YouTube, al teu canal. I també les gràcies a una... sembla que és mestra de música. Es diu Patapum Pam Pam. Un nom molt raro. Us deixo el seu canal en la descripció. va ficar als comentaris que li agradava molt la mini Daisy. I me l'he ficat. Jo també m'agrada. Ho dic que era molt mona, I avui farem Hamabits. Una altra vegada. Comencem? I vull preguntar a les meves amigues si a l'escola sóc una pallassa. Sí, molt pallassa. M'agrada molt el pallasso. Comparat amb el flor. Doncs ja hem acabat de planxar i tot això.
Presentem, xica. Primera Jo abans m'he figureta. cremat el dit. Primera, aquesta. Jo he fet un banana split, I jo una sèrie. un ocellet. Sembla més un barco que un banana split. Segon, Espera. Sí. jo he fet una cirera. I una càmera molt mona. Sí. I el tercer, M'ha quedat una mica rara. jo he fet un caramel, Jo he fet una cosa rara. una màquina de xiclets. De xicles. No és el mateix. Està calentit. Mm, Jo abans m'he cremat el dit. sí. Això crema res. Diu en comentaris quin us ha agradat més. A veure, els meus o els de Diana? Ahí està. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li like, subscriviu-se Compartiu. a Kawaii Diana. Ciao, ciao!